Vols treballar en català amb ChatGPT? Doncs has de conèixer els GPTs personalitzats. Un GPT és com una mini-app a dins de ChatGPT especialitzada en una sola tasca. En comptes d'un assistent generalista que ho fa tot a mitges, tens un assistent entrenat per realitzar una tasca en concret. Per entendre'ns, imagina que tens un correu important en català i el vols revisar. En comptes d'escriure-li instruccions a ChatGPT com corregeix-me aquest text, vigila amb els pronoms febles, posa'm un to formal, obres un GPT personalitzat que es diu corrector emails en català i enganxes el text i ja està. Et tornarà la versió corregida amb explicacions de cada canvi. I n'hi ha per tot. Traductors, resumidors de punts, generadors de receptes, assistents per preparar oposicions, subvencions... Per trobar-los, obres el ChatGPT, cliques Examina GPTs i busques català. Veuràs la de coses que hi ha. I si no trobes el que busques, te'l pots fer tu mateix. El ChatGPT té un apartat per crear GPTs, on, en comptes de programar, li expliques en paraules què vols que faci el teu assistent. Després el pots guardar per tu o compartir-lo amb la resta de la comunitat perquè la resta de catalanoparlants en pugui treure profit.